Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, 30è diumenge de durant l'any. Text de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, també a alguns que presumien de si mateixos com si fossin justos i menyspreaven els altres, Jesús els digué aquesta paràbola. Dos homes pujaren al temple a pregar, un fariseu i l'altre publicà. El fariseu, dret, pregava interiorment d'aquesta manera: «Oh Déu, gràcies et dono perquè no sóc com els altres homes, lladres, injustos, adúlters, o tampoc com aquest publicà. Dejuno 2 cops a la setmana, dono el delme de tot el que tinc». I el publicà, estant a distància, no volia ni alçar els ulls al cel, sinó que es donava cops al pit, dient: «Oh Déu, sigues propici amb mi, pecador». Us dic, aquest baixà justificat a casa seva i no aquell, perquè tot el qui s'exalça serà humiliat, i el qui s'humilia serà exalçat. Comentari: Mossèn Pere Pulido i Gutiérrez, Molins de Rei. Oh Déu, sigues propici amb mi. Avui llegim amb atenció i novetat l'Evangeli de Sant Lluc, una paràbola dirigida als nostres cors, unes paraules de vida per a desvetllar la nostra autenticitat humana i cristiana que es fonamenta en la humilitat de saber-nos pecadors. Oh Déu, sigues propici amb mi, pecador, i a la misericòrdia i la bondat del nostre Déu. Tot el qui s'exalça serà humiliat, i el qui s'humilia serà exalçat. L'autenticitat és, avui més que mai, una necessitat per a descobrir-nos nosaltres mateixos i remarcar la realitat alliberadora de Déu en les nostres vides i a la nostra societat. És l'actitud adient per tal que la veritat de la nostra fe arribi, amb tota la seva força, a l'home i a la dona d'ara. 3 eixos vertebren aquesta autenticitat evangèlica: la fermesa, l'amor i el seny. La fermesa, per a conèixer la paraula de Déu i mantenir-la en les nostres vides, malgrat les dificultats. Especialment en els nostres dies, cal parar atenció en aquest punt, perquè hi ha molt d'autoengany en l'ambient que ens envolta. Sant Vicenç de Lérins ens advertia: «Tot just comença a entendre's la podridura d'un nou error, i aquest, per tal de justificar-se, s'apropia d'alguns versets de l'Escriptura que, a més, interpreten falsedat i frau». L'amor, per a mirar amb ulls de tendresa, és a dir, amb la mirada de Déu, la persona o l'esdeveniment que tenim al davant. Sant Joan Pau II ens animava a promoure una espiritualitat de la comunió que, entre altres coses, significa una mirada del cor, sobretot vers el misteri de la Trinitat que habita en nosaltres, la llum de la qual ha de ser reconeguda també en el rostre dels germans que són al costat nostre. I, finalment, el seny, per a transmetre aquesta veritat amb el llenguatge d'avui, encarnant realment la paraula de Déu en la nostra vida. Com deia Sant Joan Crisòstom, creuran en les nostres obres més que en qualsevol discurs.